Continuem. Parlem ara d'una altra història personal, en aquest cas la de Lou Hefley, un americà que l'any 1981 es va enamorar de la muntanya de Montserrat i des de llavors viu a Manresa, on ha construït la seva família. L'any 2015 li van diagnosticar Parkinson, una experiència que ha recollit a través d'un llibre, i el que fem ara és anar cap a Manresa amb en Quim per parlar amb ell. Bona tarda. Bona tarda, Guillem. Sí, som al despatx del Lu, que ens l'ha obert molt amablement. Lu, bona tarda. Bona tarda. Has escrit aquest llibre de El meu encontre amb el Parkinson perquè tu fa 8 anys van diagnosticar aquesta malaltia. Exacte. Com va ser això? Com vaig... No sabem com agafar-ho, però vaig dir-me que tenia Parkinson fa 8 anys. Havia tingut símptomes abans, però no donava per... No pensava que era Parkinson fins que... Començava a tenir el que es diu cara de badoc. Cara de badoc, eh? Deien, escolta, el que et passa, no? Sí. I llavors vaig fer la prova i era Parkinson. Ho tenia des de fa, potser, 2 anys abans de fer la... El 2015 ja feia 2 anys que en tenies, de Parkinson. Exacte. Lu, tu ets professor d'anglès, ets músic, durant molt temps vas tocar amb un grup de música. Com et dificulta en el teu dia a dia aquesta malaltia? Dia a dia, ara no fa gaire cosa. Ara no toco música, perquè amb el Parkinson no podia manipular els instruments amb prou finès. Però ara que faig classes d'anglès i que escric llibres, el dia a dia és més aviat davant un ordinador o davant de gent quan faig classes. I no és que m'afecta d'una gran manera. Lu, tu deixes escriure aquest llibre sobretot per conèixer tu la malaltia. Vaig començar quan em van dir que tens Parkinson. Naturalment volia saber què és el Parkinson i com afectarà. I després una cosa va llegir a una altra i al final vaig decidir de posar tota aquesta informació en una manera ordenada i llavors he pensat, mira, per més fer un altre llibre. En aquest llibre, és un llibre que reculls experiències del teu dia a dia amb la malaltia, però també parles molt de la importància dels cuidadors, és a dir, tenir cura dels que cuiden. Exacte. La cuidadora potser no és tan visualitzada com hauria de ser. L'exemple que faig servir és que en cases, per exemple, un home que té Parkinson i la seva dona és la cuidadora. És possible que la cuidadora passi més malament que l'home, perquè està veient com la persona que estima està deteriorant. I l'home... Com que tens el Parkinson, no t'afecta tant, però ella afectaria molt més i ella necessita ajut. Doncs les cuidadores són persones que necessiten cuidadors. Lu, aquesta malaltia no és una malaltia que vingui de cop, sinó que a mesura que passen els anys et va deteriorant més a nivell físic i també mental. Com vius aquest deteriorament físic i mental en primera persona? No puc fer res. Intento no pensar-hi, perquè si tinc una cosa que no... un mal que m'ha de venir i no puc fer res per evitar-ho, doncs no val la pena passar ara, aquí i ara, per una cosa que potser vindrà d'aquí 2 o 3 anys. No, simplement no hi penso. Per tant, intentes viure el present. Exacte, tot el present. Has tingut una vida molt, molt apassionant. Vens d'Amèrica, vas venir a Manresa. Segur que tens molts records, que els recordes dia a dia. Tens moltes vivències que vas recordant durant el teu dia a dia, encara que tinguis aquesta malaltia, no? Has viscut molt. Sí, abans de tenir Parkinson, sí. Doncs, sí. Per què vas venir a Manresa? Vaig venir aquí perquè al Bar Globus van organitzar una actuació per l'inauguració del bar. I amb un grup de francesos i americans vam venir per fer un espectacle. I llavors, després, vaig enamorar-me de les muntanyes de Montserrat. I em vas quedar a Manresa. I vaig quedar aquí fa 42 anys ara que visc aquí. Doncs gràcies, Lu, per explicar-nos la teva història i també aquest llibre que has escrit i que recomanem a tots els espectadors del Torn de Tarda que el llegeixin. És El meu encontre amb el Parkinson i que té l'objectiu de visibilitzar aquesta malaltia que de vegades és invisible. Doncs gràcies, Quim, per apropar-nos a aquesta història d'aquesta experiència personal que també pot servir, doncs, de guia per difondre, doncs, de cara als nostres espectadors.